A Sant Joan les Fonts, l'Ajuntament ha aprovat les ordenances fiscals. Congela tots els impostos, menys el d'escombraries, que la puja un 2,89%. El Consorci de Medi Ambient, el SIGMA, recomana als ajuntaments pujar aquesta taxa un 7,89% aquest any en cas que els pressupostos estiguin equilibrats. Tot i així, la reordenació del servei que ha fet l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts li permet apujar l'impost molt menys. Nosaltres, degut a tota una feina que vam fer l'any passat de desconnectar diferents empreses i de reordenar tot el tema d'escombraries, un cop hem fet el número, doncs hem considerat que només havíem de pujar un 2,89, amb la qual cosa equilibrem els ingressos amb les despeses. Des de feia anys doncs, que consideràvem doncs, que hi havia coses a millorar, el que passa que realment quan has de començar a tocar tot el tema de la taxa aquesta és molt complexa perquè hi ha indústria, hi ha comerç, hi ha els habitatges en general. Clar, llavors això ens ha portat una feina de molt de mesos, tant dels serveis administratius de l'Ajuntament com del mateix Consorci de Medi Ambient, i al final doncs, vam quadrar els números d'aquesta manera. No? O sigui, quadrant-los, bàsicament aquí hi havia algunes empreses que evidentment doncs no estava ben regulat i repercutia això amb el domèstic i no era just, no? Amb la qual cosa, doncs ara un cop tot una mica més ordenat, fa que les tones dels habitatges hagin disminuït